Comissions Obreres i USO han convocat 27 jornades de vaga a tots els aeroports gestionats per AENA després que hagin fracassat les negociacions fetes amb l'empresa. Els sindicats exigeixen el compliment del conveni col·lectiu i els acords laborals en matèria de treball. Rebutgen, a més, la privatització dels aeroports, que qualifiquen de frau econòmic, social i polític. Les jornades de vaga, que començaran dia 11 de febrer, es perllongaran fins al 31 d'agost i afectaran dies de gran trànsit aeroportuari com la Setmana Santa o els primers i darrers dies dels mesos de juny, juliol i agost.